Bona tarda, benvinguts, gràcies per ser en aquest acte tan especial. Eh, no és només una conferència, és un, un homenatge a un gran humanista, a una gran persona, en Josep Maria Ainhoa de la Sarte. Eh, la, la, la manera que vam concebre aquest homenatge era eh, pensar que una persona d'aquestes característiques eh, que han titulat l'home, l'historiador i l'humanista, que és pogut ser també l'advocat, el polític, el promotor cultural, el catalanista, el periodista, l'home d'acció. És a dir, eren, va ser tantes coses que que crec que eh, qualsevol cosa que has estat eh, insuficient. Eh, també vam veure que d'alguna manera hagués pogut haver aquí dalt la taula amb molta gent que pogués parlar d'ell, amics, col·legues, eh, deixebles, Eh, al final vam veure que eh, ho vam fer senzill, ell també era un gran humanista per una dona, eh, un home, perdó, eh, molt, molt, molt senzill en aquest, en aquest punt de vista, i vam dir, bon, doncs, un, un, un biògraf, en Josep Lluís Martín Berboix, i eh, un representant de, de l'Ateneu, en aquest cas la la vicepresidenta, la, la Patricia Cabancho, i crec que d'aquesta manera, amb aquest tothom, queda força representat. De totes maneres, esperem i ens agradaria sentir avui més que mai les vostres eh, paraules, eh, les vostres anècdotes, tot el que sabeu d'aquesta gran persona. Bé, doncs el, el, el que farem serà, primer, iniciarà eh, la conferència o l'acte, si voleu, la, la Patricia Gamancho, farà una semblança general i després en Josep Maria perdó, en Josep Lluís Martín Berbois, que ha escrit aquest llibre que ja heu vist segurament en Josep Maria Eino de la Sarte, un humanista al Servei de Catalunya, doncs per tant, com a biògraf ens detallarà més eh, aquestes fa, facetes de, de, de l'Eino. Bé, sense més preàmbuls eh, passa la paraula Molt a la Pat. Gràcies. Gràcies, bona tarda. Bé, el fet que jo hi sigui, a part que la teniu homenatge avui un dels seus socis i Catalunya un dels seus constructors, eh, i sóc perquè jo el coneixia, l'Eno, i quan estàvem parlant de l'acte amb el nostre ponent d'història, li vaig dir, home, jo el coneixia força, i no em ah, molt bé, doncs per què no hi participes? I com a jo encantada, perquè realment era una persona que es feia estimar, i sempre fa gràcia fer-li un homenatge a un, a un amic. El que passa és que quan m'he posat a ordenar quatre idees, dic, home, tampoc el coneixia tant. Si tampoc tinc tantes coses a explicar, tu dius anècdotes. Home, l'Eno era un generador d'anècdotes perquè era una persona molt extrovertida, molt, molt oberta, molt, molt fecunda, fecunda i fecunda, no? però realment tinc, tinc, poc a explicar. Llavors he dit, no, escolta, centrem-nos una mica, no tant en la, la meva visió, és la meva visió personal, lògicament, però no tant en la qüestió de la nostra petita relació, que era molt cordial, però hi havia una diferència d'edat, etc. Si no, centrem-nos en tres aspectes de l'ENO que a mi em semblen molt definitoris de, de, de la seva personalitat i també, i també del país, perquè l'Enor representa una determinada Catalunya que no sé si està en extinció, però en tot cas s'ha anat modificant molt. Per començar, l'Enor era fill d'una família reblerta de cultura, eh? tant de, de, per part de pare, per part de la Carme Car, que era tieta seva, tieta àvia, em sembla, Carme Car va ser la primera feminista sòlida que, que té Catalunya, una dona periodista, escriptora, quantitat de coses, però sobretot això, no? la primera que, que realment, fora d'aquell feminisme paternalista burgès, de, anem a educar les dones, que això existia abans, és la primera que diu, escolta, tractem les dones com a persones. I aquesta era la Carme Car, de la qual en els últims anys de la seva vida l'Eno va fer una biografia, una molt curta, jo crec que no estic segura, però parlant amb ell em va fer l'efecte que volia fer-ne una de més llarga, perquè ell va conservar el material de la Carme Car. Però, a més a més, ell va perdre la vista, la qual cosa li, al final de la seva vida el dificultava molt la feina. Bé, aquesta és una. El seu pare havia estat president, era pedagog, havia estat president de l'Ateneu Enciclopèdic Popular, havia estat professor de l'Escola Horaciana, és a dir, era un, aquella Barcelona culta oberta alhora a les classes populars amb una intenció de crear un país culte a través de l'educació i del, de, de, la culturalització, perdoneu, de, de la classe obrera altra banda, el seu germà Joan, eh, Joan Enó, era un crític, suposo que una persona, una de les grans figures erudites de l'art català, va ser director del Benac, va, estar, va ser membre de la Junta de Museus, era una persona que sobre art, tot l'arc de l'art català, des del romànic fins a on vulgueu arribar, ho sabia tot una persona, molt, ara ho comentava, molt diferent al Josep Maria. Era molt reservat, era una persona seca, era una persona que li costava molt obrir-se davant dels altres, però realment un savi. I finalment no es va casar amb la filla de la Conchita Badia, la cantant. Eh, per tant, era una família penetrada per totes les cultures, per totes bandes. I això sí que es representa la classe, diguem-ne, protagonista del, diguem del projecte civilitzatori de la república. I com a bona classe protagonista, la primera trajectòria de la nou és molt simbòlica perquè va a l'escola Montessori i va a l'institut escola. I la pèrdua de l'institut escola i la universitat, passar de l'institut escola, per entendre'ns, a la universitat franquista, la, la universitat de postguerra, és un trauma que Maria Aurelia Capmany, que és de la mateixa generació, ho recollia molt bé. Diu, escolta, això era haver perdut el paradís. És a dir, venien d'una civilització extrema, perquè l'Institut Escola era un col·legi elitista, però no elitista de diners, sinó elitista de capacitat intel·lectual, i passen d'aquella educació personalitzada, lliure, culta, de debat, de que no hi havia notes, etc, a la universitat absolutament rància del, del, i, i a més gèlida de, del franquisme. No? Llavors, a, aquesta sensació que els hi havien arrebatat, no un, el seu món personal, sinó el projecte, la Catalunya que hauria pogut ser, aquesta generació, els fills de la república, o i sigui, els fills dels protagonistes de la república, els que van començar de joves als anys 40, la tenien molt dintre. Per tant, són una gent amb una gran consciència nacional i una gran necessitat de participar en una reconstrucció que als anys 40 era desesperada. Perquè era desesperada perquè era anar a casa dels uns dels altres a llegir poemes, fer una antologia de poesia universitària, i això era subversiu, i llavors s'havia de fer pràcticament d'amagar totis, passant censura, etcètera. I, I tu dius, home, està molt bé fer una, una artologia universitària, segurament se n'han fet més d'una. Sí, però és l'únic que podien fer. I era l'única activitat de la qual podien treure consol per aquesta consciència ferida de dir en suant, fotut tot en l'aire i no serem capaços de tornar a posar el país en peus. I aquesta sensació, l'Eno, que alhora era un optimista, la tenia molt endins i l'explicava poc però parlant amb ell l'arribava la, a dir. És a dir, ell se sentia un privilegiat, llavors en, en un privilegiat per la seva formació i un castigat pel fet que tot aquell període va acabar en no res, es va ensorrar i va acabar amb una de les dictadures més abjectes que, que s'han conegut i la més dura en relació a Catalunya perquè és la que intenta realment definitivament anilar el país a través de les institucions, de perseguir la cultura, la intel·lectualitat, etcètera. L'altra qüestió és que ell té també una consciència que hi ha unes determinades classes que han protagonitzat el país. L'Enon va dir un dia una frase que, que per mi em sembla molt significativa, que deia, diu, excepte en el període en què va prendre les regnes la FAI, sempre han manat els amics de casa. És a dir, tant era que fos la Lliga, que fos l'Esquerra Republicana, que fos aquest o allà, eren tots coneguts, eren els amics de casa. És a dir, aquelles famílies, no riques, eh, perquè Esquerra Republicana era un partit de la menestralia, però aquella burgesia liberal, aquella menestralia educada, que d'alguna manera s'havien configurat com a classe dirigent del catalanisme, no la gran burgesia, sinó la classe dirigent del catalanisme. I aquests són els que van manar sempre, excepte aquell període petit en què la FAI va prendre les regnes i va fer una destrossa i jo crec que va contribuir a enviar-lo tot en, en l'aire. Perdó. Llavors, la postguerra, òbviament, aquesta gent queda fora, però, d'alguna manera, aquest projecte es reprèn quan la democràcia, i per l'ENO, la sociovergència, és a dir, aquesta conjunció de socialistes i convergents, era la reiteració d'aquest manar als amics de casa. És a dir, era una pau civil en la qual diverses ideologies convergien en un projecte de reconstrucció de la cultura, de la societat, de la ciutat. Ell era regidor de Barcelona, etcètera alhora era conscient que el país ja no era el que ell va conèixer, perquè ell va néixer dins d'una Catalunya perfectament catalana, en la qual tota aquesta classe dirigent i la ciutat era catalanoparlant, bàsicament, tot i que hi havia ja una immigració, però una immigració que s'integrava fàcilment, s'hi anava integrant fàcilment, l'última ja no es va arribar a integrar, però ell és conscient que les onades migratòries del franquisme han desterotat els equilibris i ell mateix fa un llibre que jo no he llegit, però que llegiré perquè fent una mica de repàs, que es diu Immigració i reconstrucció nacional, Immigració i reconstrucció nacional, dos, els seus dos, dos temes, i com lligava l'un amb l'altre al 80. Jo, a mi, com que m'interessa molt aquest tema, me'l llegiré. No és dels llibres més coneguts de l'Enó, ell, de fet, en tota aquesta etapa de, de, de postguerra, ja ho explicarà el nostre historiador i biògraf, escriu una sèrie de llibres sobre personatges clau de Catalunya, Macià, Cambó, Prat de la Riba, Ventura Gasol, és a dir, fa biografies i estudis, no estudis reveladors, simplement síntesis de coneixement sobre aquests personatges que a ell li semblen pilars i puntals de, de Catalunya. És a dir, ell viu pel país i viu per recuperar aquell paradís de la infantesa. Viu per recuperar com a mínim el projecte i la viabilitat del projecte. Llavors sí que aquí hi ha una anècdota personal quan es recupera la Generalitat el 80, ell s'implica molt, és diputat en aquella època, i llavors el, el, el conseller de Cultura, com sabeu, és en Max Kanner. El Max Kanner va ser un molt bon conseller de Cultura perquè és qui va fer el pas de la cultura amateur, de la cultura voluntariosa, a la cultura institucionalitzada, que calia. Calia, no? Hi ha una frase del... no m'enrotllo no rollo gaire, eh? No, no, Hi ha una frase del Josep Pijoan. Tens, tens. Tinc temps tens, tens. encara. Una frase del Josep Pijoan que, que, que si alguna vegada l'he repetida, si me l'heu sentit, ho sento, que diu... Eh, ara és, és noucentista, començaments de segle, primer catalanisme, primera institucionalització de la cultura en Prat de la Riba i Pijoan, que és el seu gran ajudant i inspirador, diu, bueno, ara el que hem de fer és el museu, l'acadèmia i la biblioteca, perquè és el que tenen les cultures serioses. Diu museu, acadèmia i biblioteca. I diu Pijuan, i quan vinguin mal dades, perquè amb Espanya sempre venen mal dades, qui torni a agafar, les, a agafar el timó més endavant i reconstruir el país haurà de començar on ara som nosaltres, pel la museu, l'acadèmia i la biblioteca, que és el que va fer Max Kanner. Però era un moment post-maig del 68, en el qual la cultura era molt jove, molt revolucionària, molt radical, molt d'esquerres, i tota la cultura s'hi va posar en contra. Eh? I s'hi va posar en contra perquè els models de cultura que imperaven a Europa no eren de museu, acadèmia i biblioteca, eren de cultura oberta, participativa, etc. No? I a nosaltres ens semblava carca, que vingués un senyor a fer el museu, l'acadèmia i la biblioteca. És a dir, no en teníem res. I jo, que en aquella època era periodista cultural, vaig atacar molt la política de Max Kanner. Perquè el meu model, per entendre'ns, era el ministre de Cultura de França, que era Jacques Lang, que era un home bohemi, seductor, mig boig, boig en el bon sentit de la paraula, és a dir, genial, que, que venia del món del teatre, del festival de Nancy, i que entra, entrava a la, a, la, a la vida cultural, i jo deia, és capaç de parlar de polítiques culturals sense dir la paraula museu. Però és que ell els museus els tenia tots en peu, els tenia tots drets i molt ben nodrits. I té gràcia, té gràcia perquè això deriva en dues coses, que més tard vaig conèixer Jack Lang i em va semblar molt soso i molt pedant, que és el problema que tenen, diguem-ne, els, els, intel·lectuals francesos, que sovint és més útil llegir-los que conèixer-los. No? Però, a part d'aquesta anècdota personal, l'Eno em va dir «Escolta, noia, parlem-ne, parlem-ne perquè estàs fent mal i t'estàs equivocant». No? I jo no recordo, estava intentant recordar si, si va ser prendre un te o va ser dinanti, si no ho recordo, però recordo sí la conversa, és a dir, va intentar posar pau perquè va dir, home, pel que et conec, tu ets del país, i has d'entendre el que estem fent. I una mica vaig entendre la, el que m'estava explicant l'Eno, que m'ho feia amb una cordialitat infinita. No sé si vaig ser-hi a temps de canviar de conducta, em sembla que no, perquè va haver-hi dos o tres conflictes molt forts i Max Kanner va, va saltar. Però sí que després em vaig reconciliar amb el Kanner i el Kanner em va dir, escolta, res, L'important és que la feina està feta, que també va ser una lliçó moral que vaig aprendre, perquè la feina l'havia fet en càner, no? això, esclar. Bé, dit això, aquesta és una part, eh? és a dir, la, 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 jo crec que, que s'entén bé el que vull dir que és un constructor nacional. La segona és Lenó com a historiador, i aquí sí que que, que vam fer un llibre junt, bueno, un llibre, un, un, capítol d'un llibre que eren unes converses sobre la postguerra que es van fer al Museu d'Història i jo les moderava i després de moderar-les es va publicar com a llibre. I ara m'he llegit la de l'Eno i és realment espectacular perquè la, la qualitat humana, no del personatge, sinó de la, de la postguerra que ell, que ell posa en peu. Perquè ell ho, Primer diu una cosa, diu, escolta, hi ha dues classes de persona en qualsevol circumstància, els rics i els pobres. I els rics s'ho passen bé sempre i els pobres s'ho passen malament sempre. I llavors, i, una, i llavors diu, escolta, en la postguerra la gent, els rics s'ho passaven molt bé, i no, no tot era misèria, la misèria era per uns i no per uns altres. No? Llavors, dona una perspectiva moral a les coses, a dir, escolta, jo entenc moltes conductes i les va explicant i les va matisant, no? i en canvi n'hi ha d'altres que no les perdona. Diu, una dictadura que es basa, que, que basa diguem-ne, la, la seva relació amb la societat en la delació és abjecta, perquè envileix la gent. I això passava a Barcelona, no? i la gent delatava per odi, delatava per qüestions pendents, delatava perquè volia pujar en l'escalafó i el que estava a dalt era el que li molestava en el camí. I el règim estava instigant aquestes delacions perquè de cinc innocents en caçava un que era un rojo de veritat. No? Llavors ell deia, escolta, hi ha coses que, que si el petit estraperlo, la, les petites trampes, això diu, jo ho puc entendre. No? I llavors explica molt bé el tema del català, de, de, de com determinada burgesia abandona la llengua, dir, però no la van abandonar tant, només ho feien amb els fills, perquè ells tenien la sensació que el catalanisme era la causa d'aquella catàstrofe, i llavors ara que havien recuperat una mica la posició, la fàbrica, el que fos, diu, escolta, cap més catalanista en, en la vida. Diu, això va ser una gran mancança, diu, però mira, ara, ara coneixes els fills i tots parlen en català. És a dir, era molt, posava una certa distància, no? i després era molt... Molt, molt divertit, molt plàstic, expliquen les coses. Jo li diria, escolta, per què sempre que pensem en la postguerra pensem que era hivern, que no feia mai calor? Diu, és que vam passar un fred. Diu, però no és que feia més fred, és que teníem més fred, perquè anàvem mal alimentats, perquè no s'escalfaven. Diu, jo, com a la biblioteca de la, de la universitat, mai he passat tant de fred. No? I si, llavors, si aquestes imatges gràfiques, sense rancúnia, és a dir, ell va passar comptes amb el franquisme, va fer llibres sobre les destrosses morals i culturals del franquisme i polítiques no, i socials, no cal dir-les. Però ho va fer amb una certa distància i una, i una capacitat de comprensió. I em diu en aquell llibre una frase molt maca. Diu, les memòries del Carles Barral, del Carlos Barral, i del Maurici Sarraima són contemporànies. I si tu les llegeixes, dius, no és que siguin dos mons, són dos, dos continents diferents i vivien a la mateixa ciutat. Diu, llavors aquesta complexitat la hem de poder entendre, la hem de poder racionalitzar. I jo crec que en això era molt sàbil, no? és a dir, que no era un gran erudit, però era un home molt profundament savi quant a les reaccions humanes. Eh, dit això, hi ha un país que surt en aquesta conversa que avui no hi és. Per exemple, ell diu, el nostre país té com a font del diner el treball i com a font del capital l'estalvi. Això ja s'ha acabat. Això s'ha acabat. És a dir, ara el, aquest país ha passat d'això a l'especulació més, més internacional, més global. És a dir, hem passat d'això a la corrupció. A la, és a dir, la, la societat ha perdut tren moral, ha perdut valors. Jo no sé què diria avui l'Eno, perquè l'Eno ho comprenia tot, però te n'adones, parlant amb ell, que està parlant d'una altra... D'un altre món. Finalment, l'últim aspecte, aquest és el seu aspecte com a historiador, també s'ha de fer un, una frase dient que era un divulgador extraordinari, incansable, va fer tots els papers de l'AUCA, va fer ràdio, va fer televisió, va fer conferències, va fer xerrades, va fer llibres infantils, llibres per grans, va fer tot el que podia per tapar aquell forat de la gent que no sap la història del seu país perquè la història és un instrument de construcció nacional. Estem insistint molt en això perquè perquè dintre d'aquesta pèrdua de valors hem perdut també el valor de la consciència nacional. Avui hi ha paraules que parlant no, parle no eren normals, com identitat, com a pàtria, com a nació, que avui són difícils d'utilitzar en segons quins àmbits, perquè sembla que siguin excloents, sembla que siguin què sap què i en canvi Lenó era la persona més acollidora del món, més comprensiva, més tolerant. Dit això, l'eixample, l'Eno vivia eh, al carrer Provença molt enllà, em sembla que cap a Padilla, jo hi havia estat una vegada a casa seva, però ja me'n recordo molt poc. Ell explicava que quan va arribar en aquell pis, el carrer estava il·luminat amb un fil i la bombeta, o si sigui, no hi havia ni fanals. Era un eixample en construcció. Ell va ser regidor en l'època, Pasqual Maragall, l'alcalde, en l'època de la veritable sociovergència. Eh? Quan els regidors eren del partit de l'oposició, havien guanyat en vots en aquell districte. Això el Pasqual Maragall ho va posar en marxa i va acabar, em sembla que va durar un mandat, i el mandat següent ja, tot els, ara, per exemple, amb 11 regidors, Barcelona en Comú ocupa tots els districtes. Si no, no cedeix lloc a ningú. I això ve, de, ja Pasqual Maragall ja ho va fer així en els últims mandats. Però en aquell moment era el moment, insisteixo, de la sociovergència tàcita i el l'Enó era el regidor de l'Eixample i el Trias Fargas era el cap de l'oposició que els que tinguin una certa edat recordaran que el Pasqual se l'enduïen els viatges perquè l'acompanyés, perquè fes d'ambaixador un senyor de Barcelona, etc més el Trias Fargas. Era un home divertidíssim, per tant, com a company de viatge devia ser una delícia. Bé, quins eren els problemes? De... Tres problemes, assenyala ell. Una, la terciarització. No sé si us en recordeu, era un eixample en decadència, és que té molta gràcia perquè clar, és un món que ja no hi és, un Eixample en decadència en el qual els pisos, els principals, sobretot els principals, però també els altres pisos, es transformaven en despatxos i totes les professions liberals, de, de, no del món, sinó de Catalunya, estaven presents a l'Eixample i cada vegada tenia menys habitants i tenia habitants de tot envellits. És a dir, els joves de cap manera podien accedir a un pis de l'Eixample. Per tant, tenia envelliment tant dels edificis com de la gent. I té, té molta gràcia perquè diu, escolta, que tenim un problema perquè tenim despatxos en els pisos i sucursals bancàries i caixes en els baixos. Imagineu-vos ara que han tancat tot, però és el moment de l'expansió del poder financer que anaven comprant cantonades i, locals. Per... I llavors, clar, comerç molt tradicional i molt envellit, en públic envellit, sense gent jove i terciarització, i semblava que l'Eixample se n'anava en orris, i de fet el que el revifa és un turisme que el de no no pot ni endevinar, ni s'esmenta, no se'n parla, perquè encara no havien estat els Jocs... O sigui, en aquell moment... No, el llibre està fet al 90, encara no hi havien estat els Jocs Olímpics, per tant, Barcelona era una ciutat local. I després esmenta un altre fet que tampoc existeix gaire ara i diu, escolta, aquí a l'Eixample no tenim equipaments de cap mena, ell es queixa que és el districte que paga més contribució, el més ric, però el que rep menys inversions, jo crec que ara tornem a entrar en una lògica de que, que determinats districtes no mereixen inversió, ell diu, escolta, no tenim cap equipament públic, cap ni un, no hi havia la Fundació TAP, hi havia una sèrie d'equipaments culturals que ara hi són, no hi eren, ni se'ls ni, ni se esperava, i diu, en canvi tenim les millors col·leccions d'art i les millors biblioteques tancades en els pisos, són totes privades, jo no sé què s'ha fet d'aquest patrimoni, Dubto que encara existeixi en mans privades, em sembla que la meitat, com a mínim, es deu haver venut o es deu haver anat a parar, o potser s'ha donat i potser està a la Biblioteca de Catalunya. Però vull dir que era un món que realment ha deixat d'existir, igual que el senyor Eno, o que la capacitat que tenim de produir nos. I després això, bueno, que diu tenim 300.000 persones desassistides per l'Ajuntament, però ell mateix diu, escolta, hi ha altres llocs que ho necessiten més, no seré jo qui em queixi. No? És a dir, que més que provocar un conflicte intentava apaivagar-lo. Bé, això és el que us puc explicar de l'Eno i a part d'això dic, escolta, posa-li un, un adjectiu i no he sabut posar-ne un de sol, li he posat resistent, constructors, generós, ponderat, divertit i bona persona. Gràcies, Pat, davant d'aquesta semblança humana. tan humana però tan erudita també i... I, i Clara, crec que eh, hem, hem dibuixat aquesta primera part d'en Josep Maria Enó. Eh, bé, ara en Josep Lluís Martín i Verboix, eh, que ha estat, eh, és doctor en història contemporània, ha publicat eh, en diversos eh, revistes, l'Avens, Revista de Catalunya, Els Marges, eh, Cercles, Revista d'Història Cultural, Serra d'Or, Afers, Bulledí de la Societat Catalana d'Estudis, etc. Ha, ha publicat, aquí posa 8 llibres, però ara em diu ell que ara que ja no són 8, mm -hmm. ja són 11 llibres, o sigui que Eh, estem davant d'un home eh, molt productiu i que jo crec que eh, completarà aquesta semblança d'Eino eh, de la Sarta. Endavant. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda. Bé, després de, de, de la xerrada que ha fet la Patrícia podem agafar i marxar, no? Perquè jo crec que ho ha fet fantàsticament, eh? ho ha... Ho ha clavat en Josep Maria i, i bueno, jo m'hauria de trepitjar alguna cosa que ha dit, no? Um, primer de tot, vull agrair a l'Ateneu Barcelonès, en eh, la figura del seu president, en Jordi Casasses, bon amic de fa ja uns quants anys, a la vicepresidenta i que ha fet avui la presentació, no? que no fa de vicepresidenta, sinó amiga, amiga de no, amiga, amiga de tothom, eh, i, i que gràcies per, per haver acceptat l'oferta, i el coordinador de la secció d'història, el Joan Soler, i a la Carme Llobet, eh, vicecoordinadora, per haver-nos eh, eh haver encanyat a tots per poder fer això eh, ben redat eh, sí. i, i fer aquesta presentació del, de Josep Maria. Bé, dit bueno, i a tots vostès per haver vingut, perquè si no, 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 això, no això no tira endavant. No? Jo, quan vaig fer aquest llibre que, de, que diu el, el, el Joan, eh, bé, jo sóc un amic del Josep Maria en pocs anys, Eh? Segur que hi ha molta gent aquí que era amic seu de molts, molts anys. Eh? Jo és, jo vaig ser amic més o menys uns 3-4 anys només. Uh, però intensos, intensos perquè hi anava dos tres cops al mes i xerràvem tota la tarda, eh? fins que la Carmen, la seva dona, eh? em, feia així, eh? ja s'ha acabat, eh? ja no, no xerreu més, eh? perquè ens Maria havia de descansar, eh? era gran, estava cansat i com deia, i com deia la Patrícia, ens Maria estava sec. Eh? Aquí va ser una relació diferent als normals i en Maria mai va saber la cara que, vaig fer, que, feig, que faig ara no, va, no em va veure mai. Sí, em va sentir parlar, m'havia llegit, però no, no sabia quina cara feia. No? O sigui que era una relació una mica estranya. No? com, com conec jo a en Maria? Eh? Perquè això és un homenatge que li faig. Vull dir, aquest llibre el faig jo perquè em dóna la gana. Eh? Vull dir, ja, veu, ja vist que tinc bastants llibres, doncs, bueno, quan, em dono, quan em pica, se'm gira la boina, doncs, com a historiador doncs, faig aquestes coses i, i em va semblar que aquest amic es mereixia un llibre eh? per, perquè quedés la seva, la seva la seva persona, no? I com sorgeix? Doncs d'una manera molt curiosa, eh, o com ho conec, no? Jo tenia vuit o nou anys, eh, ja tenia vuit o nou anys, estava, devia ser fest, per festes de Nadal, perquè jo estava amb la meva mare veient la televisió, d'això han passat uns quants anys, eh? eh i, I estava allà amb la meva mare i, i vaig veure dins uns programes, no sé, vam enganxar aquests 15 dies que et donen, no sé quants dies que et donin, i estava allà assentat, i vaig veure un senyor que ho sabia tot, les anava responent totes. Potser ara, no sé, eh, no vull posar-me flors ni res, però potser també la sabria jo, no ho sé, eh, però vull dir que, que jo veia que no me soïa tot. Tot el que li preguntava, no sé si era la Maripau, no, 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 puc, no, no he aconseguit eh, desxifrar si era ella, però que li feia preguntes a la tarda i era com una tertúlia, així eh, com cafè amb taules, i la gent del públic estava en taules rodones, feien cafè, i això sí que me'n recordo. I, I la meva mare, exbibliotecària, eh, mira i em diu tu vols ser com aquest senyor, també, més moral que la Cullano, eh? em, diu, em diu, tu vols ser com aquest senyor, dic, bueno, no ho sé, dic, ho sap tot, no? m'agrada això, i em diu, doncs pues llegeix. Bé, no es va equivocar, eh? no es va equivocar. Uh, I va quedar així, així és la primera vegada que vaig jo, Josep Mariano. Aquesta és la primera imatge que tinc. Per aquell any, aquell any o l'any següent, més o menys, amb 9 o 10 anys, eh, jo ja era un nen raret, Eh, com, com, ara, bueno, ara sóc un adult raret, eh, i, i feien una història de Catalunya, si se'n recorda, una història de Catalunya en dibuixos animats, que sortia un drac, sortia el Draghi. eh, sortia el dragui. Doncs jo sóc un nen que apren amb el Draghi, perquè jo sóc un... Jo sóc fill, eh, no, no, no anem a jugar a esbrinar la meva edat, però jo sóc fill de la transició. Eh? O sigui, bueno, el meu pare i la meva mare i la transició. Eh? Vull dir que no, no estic, no sóc, sóc de després del franquisme. Llavors, la, la història de Catalunya l'aprenc Eh, la, tinc la sort de prendre la B en el col·legi i, a més a més, tinc aquesta història de Catalunya que veig al Draghi, que, a més a més, la meva mare em grava eh, amb, amb cinta obviaquesa, eh, que antic que cada això ara, eh, amb cinta obviaquesa, em grava amb cintes de 4 hores perquè el meu germà i jo ens estiguem quiets perquè l'únic que aconseguia parar-nos, no? I me'n recordo que l'he vista no sé, no és exagero, eh, 20 o 30 vegades tota la sèrie. Llavors, a més a més, com que era raret, eh, els meus pares em donaven una paga setmanal, que era de 100 pessetes, em eh, recordo, donaven 100 pessetes a la setmana, i m'anava al de sota casa i comprava els llibres. I la meva història de Catalunya, la primera història de Catalunya que tinc, que encara conservo, és aquesta història del drac. No? I algú pot dir, bueno, i això que té a veure amb l'Eno? Eh? Perquè està parlant d'un drac no de l'Eno. Eh? Doncs l'Eno era l'assessor històric. Mm. Sí, aquelles coses de la vida, no? que no saps, jo no hi crec, eh? ni el Mazar, ni el futur, ni, ni coses d'aquestes així, però bueno, l'Eno surt, a la, a la, meva vida surt dos cops. Eh? A més a més que aquell any, l'any del mil·lenari, que abans en parlàvem, l'any del mil·lenari, la Fundació Carulla fa un, un número superextraordinari, fa més números que mai, sobre el mil·lenari i la història de Catalunya, i l'Enoi participa moltíssim. I aquest, aquest exemplar m'arriba al col·legi quan jo estic fent 5è DGB. Això també ho recordo. Eh? Me'l dona eh? ah, i sí, sí, m'agrada. Llavors jo als 9 anys, i això no és broma, als 9 anys i que vull fer història. Eh? Els 9 anys que vull fer història. I això, això i un professor a classe disseixo que després pel mig passen moltes coses, però al fi i al cap ja hem vist que em dedico a la història. Eh, llavors, eh, això va fer. No? Llavors, un dia, eh, un dia, en un dinar, en un lloc, estic dinant i hi ha una noia davant meu i em pregunta ah, tu ets historiador?» «Sí, i diu, ah, el meu tiet també. I jo vaig pensar, toma, ja comencem. Eh? Perquè, clar, aquest país, si una cosa té, és que tothom sap d'història menys els historiadors. Eh? Tothom opina i, clar, i al final no saps ben bé quin paper tens i, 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 què hi pintes. No? Però la gent et diu, no, no, calla, calla, que això va anar així. I tu dius, bueno, bueno, doncs, pues, doncs pues, molt bé. Uh, i, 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 bueno, i ho deixes així i vaig pensat, bueno, doncs ja, ja i, i, i qui és, no? I ho vaig seguir menjant eh? O si, sigui, ja sé que va ser una mica descortès però vaig seguir menjant i vaig dir, de... diuen Maria i no de la Sarta I dic, bé, i encara recordo que li vaig dir, jo el vull conèixer. I així és com vam, ens vam conèixer. A una amistat força i intensa que bueno, ha comportat al final a un llibre. Eh? No és el llibre definitiu, jo els hi dic, eh, la biografia, perquè aquí, eh, i ara començo a explicar-los qui era l'Eno i què feia, no? però l'Eno tenia un problema. Era, era desordenat a més no poder. I a més a més, jo que sóc molt ordenat, em posava, quan anava a casa seva em posava molt nerviós. Eh? I com vaig començar a investigar, perquè pensi una cosa, se n'acorda d'aquelles carpetes blaves eh, d'aquestes que, que senzilles, que és com se't mullés, ja l'havies de tirar perquè no servia per res. Bé, jo vaig estar de comptar la carpeta número 1.500 o 1.600 en aquella casa, vaig estar de comptar. Vaig dir que prou, ja no, no volia continuar, eh? no volia continuar eh? comptant-les perquè hi havia moltíssimes. Obries un armari, sortien carpetes. Obries... Un dia recordo que la Carmen, eh? la seva dona, va dir em pots treure em que unes estovalles o així, i vaig anar al lloc de les estovalles, o que jo vaig creure que hi havia les estovalles, i em vaig trobar llibres i papers. Eh? Sí, clar, no, jo no sabia ja, estava desconcertat. Eh, era una increïble, eh? perquè a vegades podies obrir una carpeta i sortia un full en blanc, no hi havia res, no hi havia res escrit. I a vegades un llibre sencer fotocopiat. Sí? No ho he esbrinat, ho sento. No els podré dir per què servia això, perquè no he, he arribat a esbrinar-ho. Però en canvi, en canvi, sí que eh, ell sí, ell era ell tenia un ordre dintre aquell caos perquè quan anaves a casa seva et deia tal llibre està aquí, no sé què està aquí, tot ho sabia tot i estava sec. Eh? Seguia recordant on, on estava tot eh? i on es trobaven els papers i els llibres. Com ha dit una mica la, Patrícia Patricia, ha fet una, una, una passada per la seva família. Jo no, no entraré a explicar qui és cada un, però jo crec que dir-se no comportava que o eres algú a la família o és com el bé negre, eh? perquè, clar, dèiem la Carme Cara i l'àvia, eh? l'àvia directa, clar, la primera gran feminista que té aquest país, eh, ja pot comporta feminista, escriptora, música, llibres per adults, per nens, o sigui, de tot. Llavors teníem, teníem el seu pare, eh, tota la renovació pedagògica eh, de, en, part de Catalunya, però sobretot de Barcelona, la fa el seu pare, és un home que despatxa directament amb en Macià també, o sigui que imagineu-vos el, el, personatge, que ell perdrà per de molt jove, eh, de Maria té 7 anys quan perd el seu pare, i llavors un germà molt més gran, bastants anys, uns quants anys més gran, i que és el personatge que hem dit, no? Clar, queda tu, hi havia unes germanes, els eh? Enoi hi havien germanes també, però clar, és allò que, bueno, i què, què? I què fem, no? Què hem de fer? Perquè, clar, si tens tot això endavant, has de fer alguna cosa. Doncs eh, en Joan Maria és un home que ja de petit ja marca i ja marca, ja marca un, un caràcter i un... I un ja, ja, ja intueixes que hi ha alguna cosa. Per què? Perquè és un personatge que durant la Guerra Civil, els últims mesos de la Guerra Civil, ja té una llibreta eh, amb, amb 13 anys, eh? té una llibreta una punta, on apunta què veu des de l'1 de gener fins al 26 de gener. Ell està a Barcelona i apunta. La guerra l'havia passat l'havia passat en bona part de Tossa, eh, la seva estimada Tossa, però eh, durant la Guerra Civil, quan s'acaba, doncs, apunta això. Eh? Vull dir, no, no parlo de l'escolaritat perquè ja ho ha dit la Patricia, eh? l'Institut d'Escola, etcètera, etcètera. Doncs eh, la Guerra Civil eh, ja comença a apuntar, eh? diu, avui he vist dos bombarders, avui he vist no sé què, avui he vist que donaven menjar no sé on. O sigui, té 13 anys i apunta aquestes coses. Eh? Els nens normalment juguen. Eh? Bé, bueno, aquest moment de Guerra Civil no juguen gaire, però, però, que, però sí que eh, no tampoc no és normal de tindre una llibreta petita i anar-se apuntant les coses. No? I ja marca això. Ell, a més a més, també havia dit que des de l'any 37 era militant, o almenys en aquell moment era militant de l'UGT. O sí, sigui, té 12 anys i s'afilia a l'UGT. Sí, perquè creu que l'única manera, ell, ell diu que volia participar a la guerra i lluitar amb els el bandos republicans, però clar, té 12 anys, eh? 11 o 12, i no pot, anar, no pot anar ni al front, evidentment, ni pot fer el que fa un gran. I per tant, ell considera que afiliant se així ens pot col·laborar en alguna cosa i si se'l demana per fer coses, doncs els pot, els pot ajudar. Sí, això ja serà una constant a la seva vida, ajudar. Eh? Què puc fer? Ell sempre estava allà. Què puc fer? Ell no anava a, a posar-se primer i a, a ser la, per, la persona a, a, a ser amb un ego gran, a, dir, bueno, a fardar, diguéssim, eh, mal dit. Doncs no, dir, què puc fer? En què puc ajudar? I això serà sempre la, la seva constant. Una de les primeres coses que fa en Joan Maria, quan té 16 o 17 anys, és participar en el Servei d'Intel·ligència Britànic, l'MI6, com el Gensbond. És eh? el mateix. En James Bond també treballava en això, però no fa de James Bond, evidentment. Eh? Doncs en Joan Maria participa en el servei d'intel·ligència. He vist alguna, tot i que es veu poques, poques cares, veig unes cares així sorprenents, com volem dir, què diu ara? Eh? Doncs sí, sí. Eh, la seva missió, la seva missió eh, era portar a un personatge d'un lloc a un altre de Barcelona. Aquest servei d'intel·ligència britànic s'encarregava de portar normalment, normalment, o s'acostumava a, a ser aviadors que havien eh, caigut eh, durant l'exèrcit d'Aliat i se'ls portava eh, d'un lloc a l'altra persona per portar-los a la frontera i que travessessin i anessin a França. Dic aviadors perquè els soldats, un soldat el pots formar ràpidament. Un aviador s'havia calculat en aquells moments que es, que es tardava entre 6 i 7 mesos eh, en, en, a ensenyar-li a, a lluitar. I Bueno, sabem com acaba la Guerra Mundial, sabem quan acaba, però aquí en aquests moments ningú sap com acaba. Per tant, l'important és ràpid eh? no, perdre, no perdre aquests importants baluars. No? I en Maria comença a fer aquesta funció. La fun... ara, ara sona còmic, eh? però jo suposo que devia tindre, tindre molta por en aquell moment. Però la història era com, com se'ls cridava, no? A part que ell no va conèixer, jo li vaig preguntar, bueno, digui'm noms, eh? digue'm noms ara, que ja em sap molts anys, i me'ls diu, no, no, no et puc dir de noms perquè no mai vaig saber cap nom. Sincerament, no sé els meus companys ni com se deien i perquè si ens agafaven i ens torturaven no, digui, no poguéssim dir realment noms. Ah, estem, estem a la Barcelona del 42-43, eh? via la Iatana funcionava a ple, a ple, rendiment. Eh? Llavors, eh, quina era la funció? Doncs a en Josep Maria el que li passava era que se se'ls convocava a través de les pàgines de l'avantguardia. I l'anunci era «Vendo jaca con carrito». Eh? Aquest era l'anunci. Llavors, s'hi posava un número sota, que semblava un telèfon, que però no era un telèfon, i el número era el, el teu número com a espia, eh? entre cometes, el lloc el lloc on havies d'anar a buscar la persona i el lloc on l'havies de tornar. I així, eh, cridat. Jo, com ho he explicat, clar, quan vaig començar a buscar bibliografia i coses del Josep de Maria anava explicant, m'ho anava trobant perquè ell ho explicava, eh? a vegades precisava més, a vegades menys, però jo vaig pensar, és es que això, això, no pot ser, vendo, vendo jaca con carrito. Dic, és es que no, clar, ja. I, i, si la gent trucava, què? Eh? I, i, al, i al final, sí, sí, si sí, vostès van a la Maroteca local, ai, local, la Maroteca de la, de la i hi posen, sortiran. Eh? Els dic jo perquè jo ja ho he, ja ho he fet, o sigui que surt. O sigui que se'ls cridava així. No pensin que és un anunci a tota pàgina, eh? ni a mitja pàgina, eh? aquí eh, d'això, sinó que són anuncis petitets, però que si estàs atent, com que ells haurien d'estar atents amb aquesta funció. Evidentment, en Joan Maria eh, comença el que jo dic, eh, o almenys en el llibre el divideixo en dues parts. No? Un, un, Sempre és un lluitador antifranquista, no? però al començament té una primera part abans de casar-se més polític, sempre també hi ha el component polític, ja ho veurem, però un component més polític i activista, i llavors és un activista cultural, perquè clar, al final un s'ha de guanyar la vida, eh? perquè al final està bé que fer activisme, però al final un ja li diuen, escolti, hem de viure i hem de, ens hem de casar, eh? ens hem de comprar un pis, eh? ens hem de viure junts, etcètera, etcètera. Llavors fa activisme cultural. Doncs aquesta primera, en aquesta primera part fa aquest el servei d'intel·ligència britànic, fa la carrera de dret amb personatges tots interessantíssims, eh? el mateix el Carlos Barral, eh, és el seu company de, de facultat, en Joan Maria Castellet, el Joan Reventós, l'Obert Manent, en Francesc Casares, eh, l'Espinàs, eh, l'Antoni Tàpies, eh, l'Antoni Tàpies va fer dos anys només, eh? després va, es va, va dedicar a l'art, però va estar dos anys amb ells a la carrera, eh, en Jordi Cots, una pila de gent, eh, una pila de gent que estudien en tots ells, el mossèn Hilari Reguer, eh, l'historiador i mossèn de Montserrat, doncs, tots estaven allà, i més gent, eh? molts més noms en eh, no? el llibre, i tots estaven allà. És curiós perquè només el Francesc Casares, que encara, encara és viu, que és advocat, tots els altres ningú ha fet advocat mai. Eh? Sí, però fer la carrera de dret en aquells moments era un, un prestigi, i se posava que suposo que si anaves a casa i deies, no, és que tinc la carrera de dret, oi, el nen el nen ha fet algo útil eh, i tindrà feina quan surti. Eh. Ja com poden veure, eh, ja he dit els noms, ja veuen que no, no s'hi van dedicar gaire, eh, a tots ells. Doncs eh, el, potser el més espavilat del primer va ser en Tàpies, ja que va dir, els dos primers anys va dir, me'n vaig, eh, va aconseguir una beca del govern francès i se'n va anar a França eh, a estudiar art i, i a treballar a l'art. No? Doncs Uh, doncs uh, fan aquesta carrera. Aquí ja comencen a conspirar, eh? en el bon sentit de la paraula, eh? dir, conspirar, fer, uh, van fer una antologia poètica universitària amb en Manent, un altre gran, eh? un home que jo crec que d'aquí uns anys es mereixerà també una biografia, eh? l'Albert Manent, un gran altre patriota, i, i, i que, sense que se senti malament, eh? conspirador, eh? home de país, no? que, un home que podia aconseguir tot el que quasi més... Es, es, es posés davant seu. No? Bueno, és la gran mà de dreta d'en Caner. Eh? La gran sort que té en Càner és que també té en Manent al costat. No? I i fan una antologia poètica universitària eh? I, i participen, bueno, bastanta gent i, i bueno, i, els, i els aconsegueixen treure-la treuen 300 exemplars, els, veuen de, els venen de pressa, dir que van fent coses eh, durant aquests primers anys en Joan Maria també estarà al Front Universitari de Catalunya i també estarà a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, la FANEC eh? que avui en dia encara, evidentment, existent ell és el secretari general a l'interior, el secretari general a l'interior, i el secretari general a l'exili és la River Barrera. Vagin se quedar amb aquests noms que n'hi sortint. Eh? Sí, tots els personatges en què, en què es va rodejant, eh? que jo els hi diré uns quants, eh? que n'hi ha mol, molts més. Doncs uh, la River Barrera. Això, evidentment, clar, també se la juga, no? O sigui, uh, com a secretari general està uns pocs anys, perquè quan acabes la universitat, evidentment, has de, de deixar-ho, però uh, tindrà, tindrà papers importants en, en accions estudiantils en, en aquella època. Una altra institució que, que participarà és el grup Torres i Bages i la comissió Abat Oliva, que són, bueno, comissió Abat Oliva és, ja és més, és, és, més seriosa, és més forta, es va encarregar, juntament amb el grup Torres i Bages, es va encarregar de la del funcionament o de l'estructuració muntar de l'entronització de la Mare de Déu de Montserrat a l'any 47. Aquí l'important era doncs, Bé, una de les idees, una vegada un senyor em va dir que no, però jo segueixo pensant que sí, la idea o la idea que tenien els els organitzadors, era una trobada entre, no dic fer l'amistat ni fer la pau, però una trobada entre vencedors i vençuts catalans durant la guerra. O sigui, un lloc d'acollida, perquè Montserrat sí, té un component religiós, però també té un component de sentimental i patriòtic i tampoc cal creure o no creure per poder anar-hi i estar-hi allà. Llavors, va ser un èxit, va ser un èxit, es va es va deixar de la senyera i Enzo Maria va tindre un paper important tant en, el, en la Comissió de Batoliba en la seva organització i en l'organització de, de la secció universitària de la, la Universitat de, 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 de Barcelona perdó, també va participar-hi. Eh, van fer aquestes llànties eh, que hi ha a Montserrat, penjades, es posen el dia d'entronització de la Mare de Déu de Montserrat. Eh, són els presents, són els regals que es fan. I aquestes llànties doncs, hi ha doncs, de diferents entitats, etcètera, etcètera que es pugen aquell dia, o posteriorment, perquè va haver-hi tant d'èxit de tanta gent que no es van poder pujar aquell dia i es van posar altres dies. No? Aquí coneix una persona en la qual tindrà una amistat tota la vida, eh? per tota la vida. Bueno, una amistat que va durar 66 anys, fins que va morir en Maria, que és en Jordi Pujol. En Jordi Pujol té 16 anys, quan entra a la comissió, bueno, el grup Torres i Bages i la comissió Abat Oliva, eh? que tots són no, som, no es pensi que són grans grups, eh? són grups petits. Eh? Té 16 anys, aquí coneix en Joan Maria, en té 21, eh? en té 21 i aquí en una amistat i aquí començarà una relació de, no, no diré d'amor-odi, però sí que una relació de tibentós eh? I, i estimació personal entre uns i els altres durant molts anys. Eh? Després ja, ja anirem veient com estan relacionats, eh? Vull dir, aniran lligats un i els altres. Uh, un altre dels grups que participarà, molt més potent, eh, on també hi havia un personatge que hi ha un personatge molt important que està en aquest grup, que ara els hi diré, que la gent se'n recorda, però hi ha un altre que ha quedat com una mica oblidat i abans la Patricia l'ha dit, ha dit i m'ha semblat, ostres, doncs, doncs ja era hora que algú, algú triés. Era el, grup Miramar, amb on s'arraïm al davant, no? Eh, un home molt més gran que aquests nois, eh, un home que havia viscut a la guerra, un home d'unió democràtica, que ha de fugir perquè defensa la república i es veu obligat a fugir i que pot tornar l'any 42-43 i comença a fer eh, antifranquisme, sobretot en el, en el, camp cultural, no? de tornar a intentar eh, a, a, a fer emergir el catalanisme a, a nivell cultural i polític. No? I l'altre personatge que deia era en Vicenç Vives. Eh? Vicenç Vives també era, i sempre tothom diu oh, Vicenç Vives també està per aquí, clar, no sé què. Sí, bueno, però m -m -m hi ha molta més gent, eh? I, i hi havia grups ha, amb, amb gent important, i hi havia el Genó, i podia haver-hi en Reventós. Sí, sempre eren els mateixos. Eh? O sigui, els grups aquests duraven molt poc temps, perquè moltes vegades ja la policia els detectava, eh? o, els hi, o els no els donaven permisos per coses, i llavors havien de tornar a reconstruir un altre grup on hi havia dos nous, eh? o tres nous, i tres s'havien anat perquè no tenien aquest component catòlic, per exemple, i l'altre era més escarranós, o el que sigui, però hi havia gent que eh, van estar 40 anys, o, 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 sí, que tot el franquisme junts perquè no, no es diferenciaven eh, en, en aquest sentit, en el sentit polític. No? L'Eno també és un dels fundadors, juntament amb el Francesc Casares, que els deia abans, de la societat catalana d'estudis jurídics, econòmics i socials, que avui dia és una filial de l'IEC. Eh? Se'n van a veure el Durán Ventosa, eh, un home properíssima, Can Bo, eh, i exministre i, i diputat i durant la, la República i abans de la, de la República, un home important, i durant la guerra també, doncs se'n van a veure'l perquè els doni l'aval i posar el seu nom al capdavant i l'IEC digui, bueno, sí, sí, tirem endavant i, i fem la que societat, eh, una societat de dia, que, a, a, que evidentment avui en dia encara existeix. No? En Joan Maria sempre hem dit que és un home que era tranquil, reposat, eh, era carinyós, no sé sigui què. Bueno, sí i no, Eh? perquè en Maria quan s'enfadava eh? millor sortir corrents, eh? perquè tenia un caràcter molt fort. Eh? I, I una mostra d'aquest caràcter, explico aquí, que és l'any 47, amb 22 anys, s'enfronta al Salvador Espriu. Hm? Que no, que eh, ja uh, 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 eh? No, que Salvador Espriu, no és que sigui un home caracteritzat per l'alegria, eh? per la festa i tot això, sinó més ha dir un caràcter dur, doncs s'enfronta perquè l'any eh, Aquí l'any 47 la revista Ariel, una revista clandestina, convoca un premi de poesia eh? i diu que doncs, el, el, bueno, el premi és la publicació del, del guanyador. Del, S'han d'enviar de diverses poesies, eh? no és només una, sinó que és com un petit llibret, 9 o 10 poesies, una cosa així. I en, es presenten al concurs, eh no, no els de Maria no, eh, al concurs i els eh, el tribunal el declara desert, però diu que en Jordi Cots, eh, vull dir, un dia encara viu, eh, pedagòg i advocat i de tot, doncs eh, en Jordi Cots el guanya el premi, eh, perquè a més és poeta, eh, perquè també agafa de poeta, guanya el premi, ai guanya el premi. Eh li diuen, eh, el jurat diu que eh, es mereix, eh, es mereix la publicació d'aquest llibre, però no li donen el premi eh? o sí, sigui, aquestes coses, bueno, això encara passa, eh? Sí, recomanem aquest, la publicació d'aquest llibre, però no el donem, el premi. Ah, això doncs, a Maria s'enfada molt, perquè a més en Jordi Cots eren també molt amics, i diu, posos us faré una carta a la revista aquesta queixant-me d'això, eh? perquè ja que diu així, el que heu de fer és publicar-li el llibre. Bé, eh, en... Clar, enfrontar-se a les ja és difícil, però clar, en el, en el tribunal hi havia en Joan Vinyoli, la Rosa Leveroni, en Joan Triadú, no sé si era el millor moment per anar a enfrontar-se, a discutir-se amb 22 anys, normalment amb 22 anys és allò, senta't aquí, calladet, que estàs més guapo, doncs ell s'hi va enfrontar. I l'enfrontament és aquest, jo publico, a l'Espriu, el cita de casa seva, disculpa, parlem-ne, abans de tenir una carta com aquesta, perquè això és una revista Eh, que, que lluita contra el franquisme, si es d'embrenar entre nosaltres, doncs no, no, no anem bé. No? Eh, és igual, eh, en Josep Maria no va fer cas i, i va tirar endavant eh? Ho tira endavant. eh? sé que hi ha una altra reunió, una altra reunió amb l'Espriu, que s'enfada molt i li diu, però bueno, quan, es, quan es brina, que és el fill del Manuel Enó, eh, l'Espriu coneixia Manuel Enó, el seu pare, doncs queden com amics, i és més, és més l'Espriu els ajudarà a l'antologia poètica universitària, eh? És eh, que Aspriu no agradava fer ni recitals, ni ni trobar-se amb gent ni que la gent li preguntés, això està bé, s'el pot mirar, que no li agradava gens. Eh, queda més amb aquell grupet, eh, i els hi revisa i els i els hi modifica. O sigui, que deu ser de les poques excepcions, eh, que va fer l'espriu. l'Aspriu, no? Sí, perquè veigen també els en Maria quin quin quina persuasió ja suposo que tenia en aquests en aquests 22 anys. Eh, participa a la vegada dels tramvies. Eh, amb gent també de la CNT participa, sí. ell no, no tenia una afilació política, tampoc hi ha partits com els que coneixem avui eh. Eh, el Partit Comunista sí, però no hi ha tots els partits que han anat venint després i ell hi participa d'això, tira pamflets redacta coses, eh, que si has d'anar a buscar no sé què, ell també hi participa i té contactes, és molt interessant, té contactes amb exiliats catalans eh, i hi ha unes cartes que surten aquí per exemple amb en Domènec Guancé eh, o amb en Xavier Bangarel, és curiós perquè hi ha una cosa que a mi és una cosa que em, em fa el rum-rum i potser algun dia m'hi dedicaré, que és que eh, en una de les cartes, amb en Domènec Guancé, li diu al Domènec Guancé, li pregunten a en Joan Maria. Jo no tinc les cartes que envia el Joan Maria, eh? tinc les que, les, que rep, les que rep. I li diu, diu al Domènec Guancé, què pensen els que s'han quedat aquí de nosaltres? Perquè sempre parlem dels exiliats, però i els, i els no exiliats que es van quedar aquí? Perquè no els que van, tots els que es van quedar aquí, vostès ho saben millor que jo, no eren franquistes. I els que es van quedar aquí, jo en quan sé, tenia molta por que si tornés, eh, si tornés, eh, el critiquessin perquè tu has fugit, tu has marxat. Eh, li preguntaven a en Joan Maria eh, i anaven, moltes de les cartes anaven dirigides aquí. en Xavier Mangarel sempre li, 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 li agraïa. Moltes gràcies per les teves cartes, aquests joves que ens escriu, eh, que ens animes, Diu perquè Mangarel diu, diu l'altre dia vaig parlar amb en Joan Sales, Diu, i, com sempre em va desanimar tant que, que vaig estar dos dies sense sortir de casa. Eh? Vull dir, bueno, doncs, eh, imagineu, sí, si en Joan Sala es desesperava una dona com la Mercè Rodreda, doncs imagineu-vos quin, quin personatge. No? Però el pobre Van Garel doncs, deia això, diu, gràcies per enviar, i diu, seguim enviant cartes perquè venim molt. Eh? I, o doncs, sigui, mireu la funció que tenia, que tenia en Joan Maria. Per tancar aquesta primera part, en, en, en Joan Maria va participar en una cosa que es coneix poc, Eh? I que després, no, no surt del tot el que els explicaré aquí, sinó que va venir una persona a explicar-me una cosa després, que és que l'any 52, en el Congrés Eucarístic, Franco eh, es catalanitza. Eh? I aquesta catalanització que fa és portar les restes de Jaume I de, de Tarragona a Poblet eh? I, i fa tot un seguici i, i, la, i la història és que la policia eh, la protegirà i les restes de Jaume I eh, que diu les portarem fins allà i, i, i Franco diu veieu, nosaltres també som catalans eh? I, Eh, el portem al vostre rei i el portarem allà perquè descansi en pau. Bé, pobre Jaume I, sembla que havia mort el 1280 i escaig, o el 1280 i escaig, o sigui que descansant, descansant, ja feia dies que descansava. Però bé, bueno, eh, van arribar i llavors hi havia un personatge que era en Pere Figuera, que queda també molt desconegut perquè va morir jove en un accident de trànsit, i hi havia un personatge que deia Pere Figuera en aquest, eh, aquest eh, antifranquisme, que aquest sigui un activista però activista al màxim, no? i va dir, no, no, assaltarem, assaltarem la tomba de Jaume I eh, en un moment del camí, l'assaltarem entre tots eh, i, i, bueno, pagarem la policia el que sigui i ens emportarem la tomba perquè ens estan robant. No? Llavors, eh, això va anar molt bé fins que els Zenó, els dos germans i en Galí, eh, el Galí també és una altra persona que corre bastant per aquí, diuen que tenen un component catòlic i cristi... catòlic molt important, diuen, no, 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 anem, no, ni podem fer jo ni anem profanant tombes eh, d'això. I al final com acaba la història? La, la història que la, la tomba arriba a Poblet, això els agrada, és eh? que tens que estan. Eh? Eh? Això sí que... Eh? Doncs arriba a la tomba de Poblet, ara no us explico al final. Doncs eh, arriba a Poblet i s'explica, s'explica aquest Pere Figuera, en un moment que la policia no la guàrdia a la nit o el que sigui, posa la mà, això és, és veritat, eh? no us estic explicant no és un cuento, eh? posa la mà i treu uns cabells. Mm? Després s'ha demostrat que dintre la tomba de Jaume I hi havia dos o tres cossos diferents, eh? o sigui que no sabem de qui són, eh? i si, si realment hi havia en Jaume I o no. Alguns d'aquests cabells estan a l'Orfeo català. Els tenen, els tenen guardats i tancats va haver-hi un intent d'estu... Sí, sí, sí. Això els... Mira com us agrada això, eh? Escolta, doncs, uh... escolta entre això i el cor del Macià. Ah, sí, el... Cosa... bueno, és que tenim les coses cabroses, en aquest país... Bueno, en i el que no país? sabem. I el que no sabem. I d'això... Doncs, Més uh... val no morir-se. Sí, sí no, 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 no. no, no. no, no. O no siguis famós perquè millor pot agafar-te alguna cosa, no? Doncs uh, en, els en... cabells, i... i fa uns, fa uns anys es va intentar des del Museu Història de Sant Catalunya examinar si realment ho eren, però quan érem, estàvem molt tocats i teníem molt pocs, teníem por de perdre'ls, i, mm. i només queden així i si estem amb el dubte de si ho és o no ho és. Eh? i queda així. Jo això ho deixo, no explico això del de Burfeó, tot això, però sí que explico aquest, aquesta acció que no es va dur a terme, i en Màrius Carol em va fer un llibre, eh? el segret del rei, eh? i em va fer un llibre a partir d'aquí, que els nens no, no van quedar molt contents, eh? però van fer la, la novel·la, I, però va venir un noi i em va explicar, diu, això, diu, és que això té a veure amb una, amb una cosa que va passar a Escòcia un any abans. Jo ho desconeixia. Eh? I es veu que, saben, no sé si saben que en els reis escocesos se'ls se feia reis, se'ls anomenava reis sobre una pedra. Una pedra Eh, que tenen ells. Aquesta pedra, que sempre tots els reis escocesos havien set, sigut nombrats allà, eh, aquesta pedra va arribar a, a Anglaterra, van dir, us l'agafarem i ens l'emportarem. Eh? Aquest símbol, ens l'emportem. Eh, els escocesos van dir, eh, suposo que els Zenó, els Galí, els no sé què, tots d'aquests d'allà van dir, no us l'emportareu, i, i la van robar la van robar i se la van dur, però suposo que havia, la pesa de pedra deia pesar el seu i amagar això tampoc no és que sigui fàcil. I suposo que al final, al cap d'uns mesos, va, sortir, va aparèixer enmig d'un descampat perquè suposo que el que li tocava ja va dir que estava a part de la pedra aquesta. Eh? O potser la seva mare li va dir, treu això d'aquí, eh, que molesta. <laughs> doncs la pedra va anar a parar. Aquesta pedra avui en dia vostè a Escòcia, eh? perquè fa 3-4 anys, eh? o coses així, a, Escòcia, a Anglaterra, perquè suposo que els aglòs van anar, sí, no la voleu, però ens l'emportem. Eh? Ens emportem en aquest símbol. L'ha retornat. Eh? L'ha retornat fa 4 o 5 anys. Llavors aquest noi em preguntava, escolta, això Mm. Se sembla, home, un és un mort, l'altre és la pedra, no? Però això de que anar segrestant símbols i coses així, i ell pensava, ostres, però s'ara que ho dius, potser sí, perquè l'Eno era un home, si us fixeu, semblava un home britànic. Mm. Era un home, semblava un home britànic. Eh? Jo crec que el, aquest taranà i el d'això eh, tenia un, un component, eh, a vegades deia com un, un anglès, no? I, a més, era un home que sí que llegia. Llegia, llegia la premsa anglesa, eh, llegia eh, inclús americana, tenia contactes als Estats Units, a Anglaterra, eh, amb historiadors, amb, amb gent política, també enviava cartes. I aquí s'acaba aquesta primera part, eh? aquesta primera part de que té no, que és un antifranquista, més polític, però clar, hi ha un moment que eh? Eh? es fa gran i s'ha de casar. Eh? L'Eno quan es casa, ara ho dic de memòria, però em sembla que té 32 anys o 33, o sigui, i perdoni'm expressió. Eh? era un home gran, eh? era un home gran, eh? l'any 57 és un home gran. Llavors, clar és allò que, bueno, has de fer alguna cosa, no? I, I suposo que la Carmen, la dona, que, que sí que diu una cosa, ella, ja, la Patricia ja ho ha dit, no? és, la filla, és una de les filles, que eren tres, de la, de la Conchita Badia, però la Carmen sempre és allò... Sempre es diu aquella de frase, que és, jo la trobo dolentíssima, que és que després, darrere d'un gran home hi ha una gran dona. Això és mentida. Això és mentida. Perquè en el cas de la Carmen, ho estava al costat o estava per davant. Perquè, per exemple, en Joan Maria no hagués arribat enlloc perquè no sabia conduir i portava la Carmen. En Joan Maria, eh, moltes coses li passava a la Carmen. Eh? En Joan Maria li gravava totes les conferències i li gravava a la Carmen, i les transcrivia a la Carmen. Eh? Sí, en Joan Maria no podia sortir, eh? sempre deia, on està la Carmen? On està la Carmen? Eh? Mm. O sigui que, aquesta història de que sempre era un gran home i una gran dona. Va posem un sol fre, eh? eh? preguntem-li a l'Eleonard Roosevelt o a Clinton, eh? per dir dues americanes, però no posa gent d'aquí. A veure si estan, eh? si estan a darrere. A si, on, a darrere d'on estaven. Eh? Doncs, per posar dos exemples. O la mateixa Carme Car, eh? Ells estava a darrere del, submarí. seu Bueno, doncs això. Eh? Però sí, si, o la Maria Aurelia, o que a darrere d'aquí estava. El seu pare, eh? o, l'Aurora Bertrana, que estava a darrere del seu pare al Porenci, està amagada en una columna. el que vull dir? Eh? Doncs, amagada, no, no estaven amagades enlloc. Eh? Doncs, doncs això. Doncs era important. I de què treballa el Josep Maria. Una cosa que em preguntaven molts amics, deien, bueno, i de què treballava? De què vivia? Perquè, clar, això és una altra història, deien, bueno, no, però guanyava la vida com podia, no sé què, sí, bueno, però, clar, és un, és un derrotat de la guerra. I s'ha quedat aquí. Les editorials castellanes no li donaran feina. Les traduccions castellanes d'això, que és el que ells sabien, no li donaran feina. Per tant, hem de buscar... I, i què està legalitzat aquí? Eh? I què està legalitzat? Doncs primer començarà a treballar amb l'enciclopèdia Vox, l'encicopèdia, eh, els diccionaris, tot això, amb tot el que podia. Llavors, en els anys 70 ja participarà en enciclopèdia catalana, i eh, va estar -hi uns quants anys fent redaccions, bueno, entrades, eh, que es diu entrades de personatges. Molts, molts de la gent que coneixem avui en dia important d'aquest país, eh, culturalment, van passar per l'encicopèdia catalana fent, fent, fent això, eh, fent personatges o accions o el que sigui, sí, eh, perquè era una manera de guanyar-se els diners eh, o guanyar-se la, la vida. No? Amb un personatge que també hem oblidat, eh, que potser no, bueno, quan els digui que va fer, potser és que s'estiguin recordant, que és l'Edmond Vallès. Custida. El eh? Mont Vallès, que va fer aquells volums de la història gràfica, va fer moltes coses, però la història gràfica de Catalunya, aquests volums que, molt, que són 5 o 6, amb aquells colors, tot això, que són genials, doncs mm. això, eh, que hem quedat també oblidat, el Mont Vallès és un personatge que moltes coses d'aquestes feines li aconseguia a en Maria. On va participar més? A la Fundació Carulla. Eh? les Nadales del Carulla, en Maria el podran trobar durant 30 anys consecutius. Eh? Però, clar, això eren feines, feinetes. Eh? No, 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 donaves, no treballaves constantment en aquest lloc. Eh? En Ciclopèdia Catalana, pensi, No, no. Abans, abans, però, havia treballat, si havia treballat a l'editorial Aymar. Eh? L'editorial Aymar, que després va ser absorbida quan va fallar, eh? doncs eh, va ser absorbida per Proa. En eh? doncs, Joan Batista Sandrós, eh? que sembla que aviat tindrem una, una biografia, sortirà, eh? Aviat sortirà biografia, o almenys esperem, en gener Cinca, a veure si la treu. Eh? Doncs el Joan Batista Sandrós, fundador d'Òmnium, eh? entre altres coses, era Bueno, suposo que el coneixeran, i si no és l'home en Floyd, Eh? és l'amo de, eh? d'en Floyd eh? de la, del massatge i tot el component que això es va enriquir eh? i va crear amb altra gent eh? amb, amb en Carulla, un d'ells era en Carulla a la Unió Cultural, entre altres i, eh, i, en, i es va quedar a Proa agafant a Inma eh? aquí també va treballar, per exemple eh, va conèixer la secretària que tenien i m'explicava que clar, era un goig no? perquè eh, a Proa sí que funcionava no? però clar, hi havia, hi havia en Joan Oliver el poeta, estava ell i el Lluís Permanyer el no, de la Vanguardia, perquè era un jovenet d'això. I clar, deia, diu, és que a vegades no treballaven. Diu, començaven a parlar de cultura o el que sigui, no, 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 no d'això, i, i s'havia de fer un toc de pitu, perquè, és, eh, perquè això sí que els agradava a tots tres, eh, xerrar, xerrar, eh, xerrar, i parlar de Barcelona o el que sigui. No? Com us deia, no, això, no, són no, dona no, per viure, no dona un sou cada mes. No? I en troba un, eh, o troba una cosa fantàstica, que jo crec que és com un fill, en Joan Marina i la Carmen no van tenir fills, però, però aquí bé ja tenen un fill, eh, part de fillols, i tot, etcètera, etcètera, però aquí tenen com un fill que és per ell, que és Història i Vida. Eh? Història i Vida, eh? que tots coneixem, és eh, com un fill per ell. Eh? Allà va ser fantàstic, perquè Història i Vida, jo crec que al començament, eh, eh, el que es demanaria tenir això, no? o sigui, una de les de les pegues que potser que tenia és que mai entregava la feina quan tocava. I a història i vida això es nota, perquè vas veient els números i els números normals i corrents fa té com 130 articles o 140 i veus que després deixa de participar a Història i Vida normal i corrent el número i participa en els Història i Vida extras i dius que et surten cada 3 o 4 mesos eh? I, això, vas i llavors en té 300 i pico i penses, ui, aquí, aquí hi ha alguna cosa que no... Això després t'ho diuen també hi eh? ha gent que diu, no, però que, saps què passa? Que li agradava molt investigar i a l'hora de redactar-ho després eh? ja li costava menys, eh? li costava més eh? i a vegades això. No? llavors ell feia eh? li donaven més temps, no? Però Història i Vida va ser molt feliç, eh? va entrar a l'època que hi havia de president el Néstor Luján eh? de director, o sigui, imagineu-vos imagineu com, eh? com devia anar Història i Vida a més era fantàstic perquè Història i Vida estava al costat de l'avantguàrdia i evidentment aquí la policia no entrava, però per què dic això? Perquè és que allà es conspirava. Eh? Hi havia una taula entremig, eh? entremig de les dues eh? de, la, de, la, de la Vanguardia i d'Història i Vida, hi havia com una espècie de... explicava una espècie com de de, de, de despatx amagat, eh? una taula, i allà ens reuníem, i allà passava gent com en Pallac, en moments que, que l'estaven buscant. I en Pallac havia fet articles d'Història i Vida amb pseudònims, o sigui que imagineu-vos-hi, encara que falta una tesi doctoral d'Història i Vida, perquè aquí tenim gent amagada amb pseudònims amb que els de Maria també feia servir. Els de Maria va fer servir, hi ha un número que és deliciós, que és deliciós, que eh, molt gruixut, que el va fer tot ell. Té 200 i pico llargues, el va fer tot ell, però amb cinc noms diferents perquè així si no, eh? Si no semblava que l'hagués fet una sola persona que quedava lleig. Eh? Fent un número sencer de història i vida, quedava molt lleig. I el va fer en cinc nombres. El més bo de tot és que, clar, ell guardava el que sortia a la premsa i la gent el felicitava, felicitava a cada un dels autors, cada un que li havia agradat. I llavors, doncs, Maria tenia retalls en què el felicitaven amb, nom, amb cada nom diferent, no? I, i, i això li feia, em explicava també que li feia molta il·lusió i, i els vam trobar, aquests retalls, no? I diu, molt bé, eh? el, millor, el millor article d'aquests l'ha fet no sé qui. I, bueno, el del costat també l'havia fet ell, eh? però vull dir que potser aquell dia eh, li havia anat millor o hi havia estat més inspirat o, o, o sabia millor el tema, no? Per tant, eh, perquè veig una mica, eh, si tenen tota la història i vida, que sàpiguen que eh, hi ha alguns que, que d'això. Eh, I feia servir diferents pseudònims, eh, que havia servit sobretot, o que feia servir durant l'antifranquisme. Vaig avançant. Va estar 50.000 entitats, eh, començant per aquesta casa, eh, Òmnium Cultural fins i tot va sonar el seu nom per ser president, eh, eh, cosa que no li, va, no li va... Primer li va fer gràcia, però després ja no, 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 no es va... Va dir que no, perquè això de presidència i coses així no, ca, no acaba d'agradar-li. Um, com deia també la Patricia, va ser polític. Eh? Un home amb, amb tanta inquietud cult cultural difícil, bueno, i amb tants amics com que tenia, era difícil que no s'hi en política. I en eh, aquest cas va ser en el partit de Convergència i Unió. Va entrar, li va fer molta il·lusió eh, ser diputat. No anava a ser-ho, no ser-ho, això és una cosa que investigues d'això. L'Espartico explica les seves memòries que el seu lloc era per ell, Mm. Uh, i el Trias Fargas li demana eh, que li copi el seu lloc. Perquè jo crec que hi ha aquest canvi a moment perquè hi ha un moment que s'està debatint qui serà el conseller de Cultura. I hi ha el Max i en Sembrer No de la Sarte. Mm. Són els dos noms. Són mons diferents, eh? mons diferents i molt diferents. Jo crec que, eh, i ara amb el temps i amb la perspectiva, eh, la decisió va ser correcta. Eh? Llavors en Maria era desordenat, tenia un cap privilegiat, però desordenat. I ja els explicaré perquè els hi demostraré, eh, amb, una cosa que passa a l'Ajuntament. Però, eh, i en Caner era allò germànic, eh, i ho tenia tot quadrat i tot ben d'això. I si a més a més hi havia Manent a darrere, ja, si s'escapava alguna cosa, Manent, no pateixin que ja eh, ho recolliria i ho arreglaria. No? Llavors, cal ficar en Joan Maria i el posa en número 7 i apareix, surt i surt diputat. Està quatre anys, eh? a partir de eh, la primera legislatura, però amb un caràcter, aquell caràcter especial que tenia en Joan Maria que els deia abans, que, i l'enfrontament amb en Pujol. Aquí té un enfrontament, i quin és l'enfrontament? S'aprova, a la primera legislatura, s'aprova la llei del joc a Catalunya. I ell i una altra diputada de Convergència, a part dels que van votar d'altres partits, voten en contra, quan el partit havia votat a favor. O sigui, imaginen la sorpresa, eh, el senyor Jordi Pujol, quan mira aquí, bueno, suposo que en aquell moment no hi havia, no sé si no, no, desconec, eh, si hi havia la pantalleta amb els dibuixets, però imaginen-se, posem que sí, eh, i li surten, dos, dos rodonetes eh, li surten dues rodonetes vermelles, li surten dues rodonetes vermelles, que hi ha dos del partit que et voten en contra. Eh? Imagineu-vos eh, la, la que es va liar. Eh? Uh... No, això, això, no li va portar que no siguis diputat després, eh? no, que no repetís. Eh? Hi havia altres coses, suposo que els lobbies, eh? tots eh, han d'haver-hi certs, certs, noms, eh? i, i no, ja no va, no, va, no va ser la següent legislatura. Eh, era un diputat que anava molt bé, que, com deia la Patrícia, igual que l'Ajuntament de Barcelona. Ell va ser regidor del 87 al 90, no va acabar la legislatura perquè va ser el responsable de fer el pavelló de Catalunya a l'exposició universal de Sevilla i va decidir que les dues coses no les podia portar. Si no podia estar per una, bé per una, no podia estar per l'altra, per tant, ho va deixar. Però era aquell home, com avui li agrada molt als polítics dir la paraula transversal. Eh? Els polítics s'han inventat aquesta paraula i ja, transversal. No? Era un home que estava bé amb tothom, jo no he trobat ningú que el critiqués. Ni, ni és que era així, és que no sé quant, si no, era de parlar amb polítics i, i, gent, i ningú et parla malament. I és un home que anava molt bé per... Home, pels socialistes, fantàstic, anava. Perquè, a més a més, ell era un, era un amic bastant íntim d'en Maragall. Perquè és que, a més a més, hi havia una cosa, que les famílies es coneixien de feia anys. Ah, llavors, era aquella Barcelona d'abans, de feia 200 anys, que es coneixien, no? I en, i en Maria, doncs clar, això doncs, tenia una gran estimació, i en Maragall hi tenia una gran estimació. I el feien servir, eh, eren un bon... eren allò que diuen nombre bisagra, eh, que diuen també els polítics, eh, doncs, per acabar d'això. Possiblement ara podria ser un home interessant eh, també eh, per, fer, eh, per fer segons quines coses, perquè un que mai tenia una paraula més alta i d'això, eh, doncs eh, potser no sé el necessitarien. No? Però aquest país necessita més en nos. Um, vaig acabant. Uh, sí. Bueno, si sí. Fem una mica doncs sí, el, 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 com a regidor era un també especial, eh? recordo que havia parlat amb la seva secretària en aquell moment, eh? va patir molt, eh? va disfrutar molt, però va patir molt amb ell, perquè eh? Era, els Maria tenia una cosa que, no, que, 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 és que no podia estar tancat un lloc, a una sala. O sigui, no podia estar en despatx. Marxava. Eh? marxava. O si sigui, estava en hora i no, no puc estar més marxava. Llavors un dia la secretària, oh, en Maria no hi és, bueno, no hi és, ja està, no passa res. I va sortir perquè havia, es veu que havia de firmar alguna cosa, havia, no sé, l'havien trucat i se'l troba, perquè a l'Eixample, perquè era el regidor de l'Eixample, se'l troba parlant amb gent, set o vuit persones, i els estava ensenyant uns, unes cases, eh? i estava fent com una conferència al carrer. Estava fent una confer i, i, I la, la secretari va dir, no, escolti, ha de venir, vingui ja, ha de firmar o de parlar amb no sé qui. Sí, sí, ara vinc, ara vinc. Va passar una hora i encara no havia tornat. I, i quan va tornar la secretària a buscar-lo, estava uns carrers més enllà, i en tenia 50 persones. <susurra> Sí, estava fent una conferència al mig del carrer, evidentment gratis, eh? Ell no, no és això, i estava això perquè enganxava la gent. Clar, la secretària, però què es fa? Que vostè és el regidor, no pots al carrer fent conferències, i allà al Museu d'Història de Barcelona en aquell moment, i hi ha gent que es dedica a això, vostè no ho ha de fer. Però això a ell li encantava. Una cosa que els diria sempre, en Joan Marí no va cobrar mai una conferència, mai. I se li compten 312 poblacions on va anar multipliquin després les, les conferències que devia anar o a Barcelona quan es fer. Mai. I quan li obligaven, perquè l'entitat de Mollader és que l'Ajuntament, si no justifiquem el pagament, no ens donava més subvencions. El regalava doncs, a Òmnium, a Càritas, o a l'entitat que ell deia, regaleu-li qui el necessiti. No va cobrar mai. Eh? En tot cas, cobrava amb espècies, perquè a vegades sí que et regalen, això eh? també m'ho he trobat, et regalen coses, eh? però no cobrava, eh? no cobrava a nivell econòmic. No? Això també demostra el personatge que, que hi ha. A nivell historiogràfic, també, una pinzellada. Bueno, una cosa de l'Ajuntament, també, que m'explicava que era molt divertit, era que en els, en els, en els plenaris del, del, del districte es veu que la seva regidora era la Mariolera Campmany. Clar, es coneixia, que evidentment, de tota la, eh, tota la vida, i es veu que els, els, els plens es resolien els últims cinc minuts i, i l'altra hora, dos o tres, que havia començat el ple, era un debat d'història, política, sociologia, el que sigui, entre ells dos. Com eren dues bèsties pardes, doncs començaven a debatre i la gent estava així, la gent anava a sentir-los i ells dos parlaven i els deixaven parlar i els regidors pues, ho miraven i disfrutaven. No? I aquí tenia la gràcia d'aquests debats. Com a historiador, no, no és un historiador acadèmic, eh? ell no va fer ni la carrera d'història, però en sabia Eh, sabia. I, el, la, la, i la virtut que té sí que va fer persones, com deia la Patrícia d'en Can de la Riba, en Macià, en Ventura Gasol, perquè a més en Ventura Gasol era amic seu, si l'havia conegut, doncs eh, ell té bons estudis en Prat de la Riba, eh, amb l'Albert Barcells, amb l'Enric Jardí, eh, que són, són importants i que avui en dia encara s'utilitzen, però no era un historiador acadèmic que es faci servir i es faci citar, però en canvi era un, era un historiador educatiu, que això no és, no, no, és, no, no, és perjuratiu, sinó que era tenia un avantatge que els historiadors abans ens passa, que no arribem a la gent. I llavors què passava? Que ell sí que arribava. Recordo l'any 94, en aquell llibre que té de Felip V, de la, sí, de Felip V a l'ABC, o alguna doncs, sortia eh, a l'avui i li preguntaven què, estan anant bé les vendes del llibre, ara que s'acosta a Sant Jordi? I ell, tan panxo, eh, posa allà, sí, sí, està, estic molt content, i l'editora també, perquè ja han venut 14.000 llibres. Bueno, jo no sé, suposo que la Patricia ha vengut molts, però jo que soc historiador professional no els he vist d'aquests 14.000, ni és allò que a vegades ni, ni s'esperen, o que la vinguin, però és allò ni, ni s'esperen, potser quan acabi la meva vida, doncs, potser sí, no? Eh, doncs això, clar, i ell te'n panxa, no? Anem a un dia 14.000 i anem fent, saps? I anem venent, no? I d'això, i, i ja doncs bueno, doncs anem fent. I clar, tenia això. Ah, també tenia una virtut eh, que, que arribava, que tenia aquesta, que era quan havia de ser acadèmic ho era, però quan havia de ser planeu ho era, no? per arribar a la gent, perquè al final l'important és que ell va ser aquell historiador amb dos o tres més que feien, feien la, la transició també historiogràfica, que la gent no sabia història de Catalunya i ell havia, no podia anar començant a explicar coses detallistes perquè no era el moment, sinó que havies d'ensenyar història de Catalunya. Llavors, eh, això ho tenia molt bé i tenia una cosa fantàstica, encisava la gent i encisava i tenia un mitjà, com han dit, tenia la televisió, tenia la premsa, però tenia la ràdio, la ràdio, que era el seu mecanisme de petit, era la, amb això era un geni. Bé, la Cuní, la Terribas, la Còpolo, en Pujal... En Pujal li va dedicar un programa sencer a eh, TV3. Tres hores, eh, perquè l'he vist, eh, me'n vaig anar a veure. Eh. Tres hores li va dedicar. Un eh. TV3 al vespre. Eh. Clar, Imagineu-se. Eh? O sigui, la, la vida, em sembla que era un tom per la vida, em sembla que era? Sí, oi? Un tom per la vida. Doncs eh, Imagineu-se. I, I tothom coneixia l'Eno, clar, clar. que venia, 14.000 exemplars, els que volgués venia. Eh? Eh, això va portar molts reconeixements. Eh? Molts reconeixements va, va tenir tots els, els premis que es poden tenir, menys la Creu de Sant Jordi, Eh? Ell va dir que la Creu de Sant Jordi no la volia perquè la va, refusar amablement perquè deia que la, Creu de Sant Jordi era un, era un títol individual i que ell havia treballat sempre amb molta gent i aquesta gent l'havia ajudat a treballar i per tant, si, si havien la Creu de Sant Jordi havien donat-li tota, gent, tota la gent que havia treballat amb ell o sigui que imagine, no, no podíem estar fent Creu de Sant Jordi per tothom i va dir que no. Sí que em va guanyar una títol individual eh? que, que evidentment no, es, jo crec que no es pot, eh, no es pot refusar que és la medalla d'or de la Generalitat i a més a més la va rebre el mes de maig de l'any 2012 eh? en Joan Maria va morir a l'agost d'aquest any. Eh? Aquesta sí que la va rebre, juntament amb Antoni Badia Margarit, eh? estava tots dos, eh? i, i d'això ja ens amaria ja molt, molt, molt dèbil. No? Eh, uh, tot i així, eh? tot i així, ens en dir una cosa que aquí explico, no? que jo crec que no van... és difícil, no? cal tindre allò de l'academicisme que deia, un, un xip més, no? però ens, ens Maria, que estava molt dèbil, es va aixecar, no sé si algú va estar aquí, eh? no sé si és això, però eh, es va aixecar i va dir heu de tenir fe en Catalunya, estàvem al 2012, eh? encara no havia començat, bueno, ja portàvem eh? bastanta batalla, però encara ens quedava una mica de batalla, i diu, fem Catalunya, seguir, seguir treballant, seguir esforçant-se, i això no deixa de ser un article, un article que fa, el, ara us dic de memòria, febrer o març de l'any 38, eh? abans que comenci la talla de l'Ebre, març, eh? sí, febrer, març, abril de, del 38, que fa Ferrer Sol de Vila a una revista de Catalunya, es diu, fem Catalunya. I és fer en Catalunya perquè no perdeu l'esperança les que, que, que els enemics, ve la guerra, eh? ja saben que és l'última allò que posem tota la carn a la parrilla, si sí, ens ho juguem tot amb la talla de l'Ebre, o si sigui, no de falliu ara, eh, perquè és el moment. I de Lavila fa, que havia sigut un dels seus mestres, eh, fa aquest article. No? I jo crec que se'm va anar dient, doncs, tingueu fent Catalunya, lluiteu, estava al Palau de la Generalitat, la <laughs> de la Generalitat sí, era un home que sabia estar i dir les coses en el lloc que tocava, eh, i per tant va, crec que va ser una, un, gran, un gran comiat. Res més, simplement simplement m'ho he passat molt bé fent el, el, el llibre aquest i crec que en Joan Maria es mereixia un petit homenatge perquè, no, perquè quedés la seva figura en el record de tots. Moltes gràcies. Bé, gràcies. Eh, obrim el debat, ara si hi ha preguntes... a eh... Eh, persones que l'hagin conegut o no, senzillament curiositats, coses que es vulguin comentar o explicar, és, és el moment. Eh? Eh, endavant. Mm. Ara ve el micro. Si espera... Sí, si esperis no. dos segons. Sí, si no, no se sent. Perquè el senti tothom. Gràcies. Mm. Eh, dic, eh, qui s'atreviria a dir, si és que és així, que el Lenó de la Sarte va representar la socialdemocràcia dintre de Convergència? Sí, ja podria ser. Però... I si és així, a qui li va passar el testimoni? Aquesta pregunta eh? té trampa. Jo, jo, si vols, la primera te la contesto. La primera la sé, si vols. Jo, jo, crec, que, jo crec que sí, que representava aquest d'això, tenia, ell tenia una cosa molt clara que és que era un home d'establir ponts eh? d'establir ponts i, i durant molts anys molts anys va voler eh, relació, sí, relacionar i arribar a una entesa amb Espanya durant molts anys i tenia articles i d'això el que sí que li diré és que a partir del 2004 2005 aproximadament ja, trenc, ja no diu això fins, és, més més, hi ha un llibre que dèiem del periodista del Geni Cinca que, que és un recull d'entrevistes, de, de i entrevista el Jean Maria, i el Jean Maria eh, ja es decanta per la independència. Eh? O sigui, acaba de cantar se 7 o 8 anys abans de... La... 2004 o 2005, eh? Acaba... acaba Bueno, aquí ho explico, eh? Vull dir que, ho acaba dient... Vull dir que ell, ell d'això... Sí, sí, fa un canvi. Home, jo crec que ho havia vist tot ja... Eh, jo tenia molta sort també, que coneixia bastant bé el Madre Manent, i també anava bastant a casa seva, i, i són persones que també... El Manent també era un home d'establir ponts i d'entesa, no? I, i jo crec que a ja no, ja no, no jugaria tant de com va acabar, si més independent o no més independent, però, però l'Eno sí que, sí que deixava, va, acabar, la veure que ja no, havia, no hi havia sortida. Mm. Hi ha una altra pregunta allà? Oh, la segona no li hem contestat, ah, perquè sí? jo, jo personalment no tinc resposta perquè no conec prou el món. Bueno, ells es declaren socialdemòcrates avui en dia. O social-liberals. El gran... A vegades, per exemple, tenim els dos a la vegada, saps? Si fos sí. negre no diríem Sí, sí. Sí, a vegades... Ells es van declarar el 77, ja, com a partit, es van declarar social-demòcrates des d'un inici, eh? I després s'han anat tornant més liberals i, des... i mai més. El millor amic que va tindre Josep Mariano de la Sarte era Salvador Cabret Puig, que es coneixien des de petit i era un gran poeta i un gran escritor que ha format una biblioteca a Santa Coloma de Gramenet i a més a més un parvulari. I era, i era cap allà, de Sant sí. Oriol. I eren tan amics que quan escrivia al Salvador, Josep Maria de la Sarta li ha presentat tots els llibres. Si vols veure tota la història, la trobaràs a la biblioteca de Santa Coloma. Molt bé. Mm. Sí, sí, surt, surt per aquí també una, una nota de pàgina, sí. És un personatge que també... Sí, sí, hi ha una altra paraula? A veure, jo conec, coneixia l'Eno de les Art des dels 9 anys que vaig arribar de Mèxic perquè el meu pare em va enviar i sempre cantant que ha de tornar, i ha de tornar i al final va morir a Mèxic. No? Però el meu pare era íntim amic de l'Eno de les Art, no des de petit, però a més a més va gravar amb la Conxita Badia un disc que es diu 17 cançons catalanes. Mm -hmm. Jo recordo, quan el pare venia a Barcelona, que es reunien a casa de la Conxita Badia i feien concerts. El meu pare cantava, la Conxita Badia tocava el piano, però de cop i volta també, el que diu ell, es posaven a parlar, era una forma de fer contacte polític amb gent que convidaven a les cases. Era una forma apaivagada, tapada, de poder reivindicar la cultura catalana. Això també es feia a la llibreria Porter, a la planta de dalt. I allà també hi anava el meu pare i també hi anava l'Eno. I jo jugava entre mig dels llibres, <laughs> perquè clar, nosaltres jugàvem, ells com, feien. Com es deia el seu pare? Eleni Barjau. Carlo del Monte. L'altre amic que també tenia l'Eno va ser el Met Miravilles, el Jaume Miravilles. Tota aquesta gent, ja us dic, o es reunien en la llibreria Porter, després el fill del Porter Moix va ser profe meu a la facultat. Mm. I llavors, una altra cosa. Aquesta és una anècdota així que també... N'hi ha diverses, però aquesta és, a mi sempre m'ha quedat molt gravada en l'hotel Colom, d'aquí la Rambla, ara ja no sé com es diu, hi havia el camarot Granados, a baix, amb un piano de cua. I llavors es reunien en allà a concerts i anaven doncs, de l'Alícia a la Roxa, anava a la Conchita Badia, a vegades apareixia un altre cantant, bueno, i el meu pare, quan estava aquí. I cantaven, i de cop i volta veies que certs homes i alguna dona desapareixien per una habitació que hi havia una porta darrere el piano. I jo sempre pensava, tanto que les gusta la música i de, de, de se de desaparecen, <totipul·línia> perquè jo acabava també d'arribar, no? I llavors li preguntava al meu pare, diu, papà, per què us n'aneu? Quan tu ja has cantat i així i tal, aneu marxant. Diu, quan siguis gran ja ho entendràs, nena. I és que hi havia el Josep Benet, per exemple, hi havia el, un senyor que treballava a l'editorial de l'episodi de la història del Dalmau, a l'Uller, es deia Uller, que era de Sant Andreu també, jo vivia a Sant Andreu. I després una altra cosa que la puc dir i no crec que si no, no hi és, però no crec que li sàpiga greu que ho digui. L'Eno de les Arts, en el Josep Maria Soler i Sabater, quan volia dedicar-se a la història i ja tenia en el cap fer l'estudi de la repressió franquista doncs suposo que per saber més o menys si donava el, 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 el nivell li van encarregar el primer llibre que fa en Josep Maria Soler i Sabater és els cent anys del foment martinenc i li encarrega l'Eno i el pròleg li fa l'Eno i el pròleg li fa l'Eno, sí senyor bueno, és el meu exmarit jo l'Eno i la família el... jo sempre he sigut la filla de Leni a casa de la Conxita Badia i a casa de l'Eno. Per mi va ser un segon pare, a part d'un gran historiador. I després, quan es va fer també el Centre d'Història Contemporània mm -hmm. amb el Josep Benet, i bueno, són tantes coses sí. que... Chapo. Jo, jo vaig intentar, un dels meus millors amics, i crec que podia dir el meu pare, així, així historiogràfic, diguéssim, eh? no és en Soleil Sabater, i amb en Soler i Sabater ens en vam anar, vaig dir, bueno, com que jo sempre deia, Josep Maria, has escrit les memòries, has escrit les memòries perquè tots els de la teva època tenen records, o llibres de records, no cal que ho fiquis tot. I com que no em feia cas, eh, doncs eh, vaig dir, doncs m'emporto un Soler i Sabater, que es coneixien de feia molts, molts anys, dic, i, i a veure si amb una patum, eh, convenç. Bueno, no el vaig convèncer, que si a no, més a més, em va posar amb un altre... Si jo sempre m'accentava al costat d'en del... Jean Maria, no, estàvem així, sentàvem, o ara en el seu despatx, o ara en el menjador. I estàvem, xerràvem tots dos, i, I estàvem al costat de l'altre, etcètera, et, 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 no? Aquell dia em va fer fora, em va posar amb un altre... Quan va venir el, el Soler, em va posar amb un altre amb una altra butaca, eh? estava còmode, eh? però estava en altra butaca, i es va posar, vine aquí, noi, vine. I eh? el Soler, el Soler té 65, 66 anys, eh? i va dir, senta't aquí, senta't. I el al costat, i van començar a xerrar, i explicar aquestes històries, no, i i vam presentar el, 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 dia que vam presentar el llibre vam presentar el llibre a la no, i, i me'l vaig endur amb ell, eh, en Soler, per presentar-m'ho, i va explicar això, eh, que el seu primer llibre eh, era aquest i li havia fet el, el pròleg. No? I tot i em en portar-me en Josep Maria per convèncer-lo, no el vam convèncer eh, de fer unes memòries, perquè ell deia que per parlar malament de la gent ja ho feia, eh, no calia escriure-ho, sinó que ja en parlava, eh? perquè havia conegut tanta gent i cosa, és que és que us faria creus la gent que, que coneixes, que, que, que va conèixer les biografies on surt el seu nom en algun moment, eh, allà aquell home d'enllaç, és l'home és d'enllaç, Eh? eh? a bases actiu, però és l'home d'enllaç que serveix per fer moltes coses, no? I surt un fotimer de, de biografies i que, clar, eh, és, és increïble, no? Era un home que era insaciable, eh? era un home que, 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 bueno, estava a tots els llocs, eh? I jo, jo me'n deixo, eh? Ja, ja us ho dic ara, eh? m en, m en deixo perquè és impossible seguir-li tot el... És igual que els articles, eh? Publicava... Pff a tots llocs, eh? és impossible trobar-li tot el que ha fet, és impossible. En Jordi Manent, eh? fill d'Albert Manent, m'han dit un dia, un dia ens podríem, podríem fer això, trobar, i vaig dir, bueno, ja pots començar. Dir, comença, eh? jo te'n passaré, jo te passaré uns 200, 200 i pico d'articles en revistes, revistetes i no sé què, eh? i pròlegs i dic, i tu eh? vas continuant, perquè jo ja ja no puc continuar més, perquè ja us ho dic, de carpetes i carpetetes, i no sé quantes coses, vaig quedar saturadíssim, perquè és que, clar, a més no, no deia mai que no, el trobes, festa major, no sé, del que sigui, eh, no diria un poble, però no ofendre ningú, eh? Però un poble, usem de molt petit, molt petit. Ell feia un text. I a vegades tenia per l'historiador o, o ara que ha fet de, de biògraf, tenia la mala sort de que a més a més va i explicava alguna cosa interessant de la seva vida, perquè explicar, doncs, un record de, de petit que ha vist allà, o no sé qui, o una experiència seva, i clar, era important trobar aquest paper, perquè et, et pot faltar o et pot lligar alguna cosa, no? I, i havies d'anar a no sé on, eh? a, a, al poble aquell petitet, o trobar aquella revisteta, perquè allà et deixava anar. Eh? Hi, ha, hi ha un llibre, perdoneu això, hi ha un llibre que és un homenatge a Màrius Torres, i de, que va fer l'abadia de Montserrat, és un llibre que fa molts anys, i és molt bo perquè ell apareix, té un, un, capítol, i comença dient jo no vaig conèixer Marius Torres, dir, però i va començar a explicar alguna cosa de la seva relació eh, de petit amb gent que havia conegut a Marius Torres, no sé què, i clar, i deixa anar unes, unes píldores de la seva infància, que van, són fantàstiques, s'ho fa venir bé i deixen allà un parell de tres o 3 pàgines que dius, són magnífiques de la seva vida. Però, però hi comença, jo a dir, jo no només coneixo Marius Torres, i perquè No, no, no conèixer, Tenia 17 anys, sembla que va morir Marius Torres, i, i no ho deixava, però ell et deixava anar dos o tres pàgines fantàstiques allà al mig, que si no els coneixes, doncs no, ja t'has perdut un tros de la seva vida. És que si fas, si fas una llista de totes les iniciatives culturals del país, el 99% l'Enoi és. Sí, era sempre, perquè a més la gent l'anava a buscar perquè era molt voluntariós o i sigui, aportava molt, I mm. llavors escolta, sempre deia que sí. Hi ha una pregunta sí. aquí i una altra sí, allà sí. darrere. Aquí davant. Bé, jo només em voldria fer una, un petit comentari de que hem parlat de tot de l'Eno, de com era, del polític, de l'home, de, de la persona bondadosa, però hi ha una part desconeguda pràcticament per la gent, que sí que us ho vaig de dir, us ho vaig de comentar. L'Eno era el padrí del, del meu fill i com ha exercit o com va exercir sempre de, de padrí. Quan es diu un padrí no és només la persona a vegades doncs, que, que va al bateig i que porta mm. Doncs, el, el, el siri, sinó que ell va exercir i tenia sempre el temps, cada dia, a part de tot això que feia, cada dia de trucar al seu fillol, explicar-li cada dia totes les seves anècdotes, preguntar-li què havia fet a escola, com havien anat els treballs. Mm, que maco. Jo, sí, preciós. Sí. A més, jo penso que el meu fill ha ser un privilegiat en aquest aspecte. No? Uh, doncs, a part de tot això, era aquesta, aquesta part humana que no, que no coneix ni poca gent, evidentment, només els de la família, però que, que val la pena recordar-ho perquè, ja jo ho recordo amb, amb un sentiment doncs, mm. important. Sí, sí, era, era molt amorós. Bueno, ens en comentàvem que amb el seu germà, amb el Joan, com que el tenia clar, que era com un pare, no? perquè havia mort el seu pare molt jove i, i, i ell li uns quants anys, es van trucar cada dia. Sí. Cada dia també es trucava amb el seu germà, cada dia. Sí, sí. Jo dubto que nosaltres es truquem cada dia, eh? Sí. Ara tenim whatsapps i jo no, sí. no, no comunico, en tinc dos, i no em comunico cada dia amb ells. Però si escolta, no es pensa, més pensa, pensa que no parlar no li costava gens. Eh? Ah, no? Tu imagina com devien ser les converses, eh? Sí. Com devien durar. Ja no sopaves no. fins, fins l'endemà. Hi ha una altra però... Paraula. No, és una simple curiositat. Soc un lector molt assidu de, de història i vida. Uh -huh. Inclús tinc tota la col·lecció. Llavors, podries dir quin número oh, va fer? no me'n recordo. Si sí, sí, és que ho saps, eh? No me'n recordo. Tenia... No, sé, no sé si surt aquí, eh? Sé sí, els pseudònims sí. que tenia, però... Home, el Sánchez-Carr, que eren dos sí. cognoms de la família, tenia... Sí, sí el... Stanton B. Clayton, tenia un nom anglès també, feia servir, el, Man... Manuel... Manuel... No, Manuel Carr, o així també, el barrejava, barrejava cognoms, els sí. cognoms de la família, segons, tercers, i no mm. recordo, no recordo el, el, número... No recordo el número, i aquí no sé si surt. No, almenys el, no, no me'n recordo. l'any. Que... No, uix, no me'n recordo. No en recordo Va. perquè em vaig veure tants història i vida. Que els tenia allà i no me'n recordo. Llàstima. Gràcies. Sí, sí, hauria de tornar-ho a mirar. Sí. I, jo volia fer una pregunta. Sí, eh, i és una mica la, la, la valoració política. Un home de, amb aquesta capacitat, vull dir... Eh, per, per què? Quina raó, si era el seu caràcter o, o o que no era un home de partit, és a dir, si teniu alguna explicació, és a dir, per què, diguéssim, no va tenir més ressonància política de la que va tenir, vull dir, mm. Potser ja era d'una altra generació, potser... Perquè, perquè no li interessava. No li interessava. No li interessava. No li interessava. No, però, escolta, hi ha una cosa que hem d'entendre. Els partits d'aquella època de la transició no són com els partits sí, sí. d'ara. La gent no feia política professionalment. No, sí. És a dir, eren gent que volien contribuir, per tant, eren amic del líder o de la cúpula directiva, els reclutava, i llavors eren gent de molt nivell intel·lectual i de de molt nivell professional que durant una, uns anys es van posar a fer política i llavors realment eren gent molt brillant les primeres legislatures sí. tota la gent als parlaments tenien sí. molt de nivell i d'ells només un 30 un 35% eren polítics professionals, perquè ja venien de la clandestinitat i pensaven continuar-hi. L'Eno no era d'aquests. Llavors, clar, els que més sonen i, i han continuat són això. En canvi, ara tenim el polític que tota la vida només ha fet política, és a dir, que ha entrat al partit als 20 anys i ha anat acomodant-se de no passar-se de llest, però no passar-se tampoc de tonto perquè el posin a la llista i no sé què, etc. Clar, és una mentalitat molt, molt més mediocritzant, és a dir, que crea més polítics mediocres que no, i d'aparell i de domesticats i de disciplina. Clar, el no, el que menys tenia era disciplina. Mm. Per tant, era una persona que era això, capaç, mm. jo això no ho recordava, però era capaç de dir, «Escolti, aquesta llei moralment jo no la voto mm. i no la voto. no la voto." I no la feia votar ningú, mm. ningú. No, no. Llavors, clar, aquest tipus de polític s'ha perdut. Mm. Sí, sí. Ell, ell, ell no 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 volia fer política i i això és el que li va dir? en en, en Tarradellas quan ja era bueno, quan era president ja estava a la transició, en Maria feia com de mà dreta del Consell de Cultura en aquells moments i també teníem despatx i tot això i també no el trobàvem mai en el despatx perquè s'agobiava dintre del despatx i, i va durar uns mesos també. Eh? va dir, me'n vaig, imaginin-se, eh? Sí, abans de Pujol, ell ja estava allà a la Generalitat, que encara és un honor també d'estar allà treballant i no, no aguantava i el que es va trobar en Terrades i va dir, vostè? Vostè no té no té ambició política. I el, i el, i el nen li va dir, té raó, president, i, i me'n vaig. sí. <laughs> i es va quedar tan pensat. en, en aquell moment... L'ambició que tenia en Tarradellas sí. ja, ja crec que agafava tots, no? Però, en no aquell moment el, el director general era el Jordi Maragall. Sí, doncs ell era... Que era allà, I el, el, el conseller de Cultura, el Pissonyer. Mm, sí, això. I per tant coneixia tots dos. De, de, el Pissonyer el devia conèixer tota la vida i el Maragall, Jordi Maragall, el pare de l'alcalde, el pare del Pasqual, també, sí. per tant era una qüestió d'amics es deia, escolta, vine a donar un cop de mà ara vinc, no m'agrada me'n vaig, vull dir que era una política molt amateur sí, sí. que era el que tenia de bo i de brillant sí. Sí. molt bé, doncs eh, jo crec que ja ho podem deixar aquí gràcies de nou i fins una altra a rebre